món del pop i del rock és el que anomenem com els teclats. I s'ha de diferenciar entre el que són els teclats electrònics del que són els teclats o els pianos en instrument acústic. Molts cops, quan veiem un instrument d'aquest tipus, l'anomenem piano, el malanomenem piano, perquè realment un piano és aquest instrument. Un piano és un instrument que té 88 tecles i que a l'accionar una tecla, aquí dins de la caixa de ressonància, hi ha uns martells que cada vegada que apreto una tecla, que pitjo una tecla, s'aixeca el martell, li dono un cop amb una corda i sona la nota. És el que hem vist tota la vida com a piano. És un instrument que té molts recursos, podem tocar el piano. El piano. En canvi, el sintetitzador, tot i que s'assembla molt, funciona d'una manera molt diferent. El sintetitzador, el que fem quan accionem una tecla és disparar un so intern que porta el teclat o un so que pugui estar en un ordinador. Pot sonar molt semblant al piano, també. Si li posem un so de piano, però li podem posar sons diferents. Per exemple, puc canviar el so i utilitzar un so com aquest. O sons com aquest, per exemple. I aquestes són les característiques principals d'aquest instrument. El més difícil del meu instrument, quan comences, evidentment és el poder coordinar les mans, utilitzes mà dreta i mà esquerra amb ritmes diferents. O sigui, has d'utilitzar uns dits i uns altres i molts cops s'han d'acompanyar i han d'utilitzar notes diferents. L'avantatge que té això és que pots tocar moltes notes alhora i una de les coses que més m'agrada del meu instrument és que és un instrument superexpressiu. És un instrument que per composar va molt bé, perquè tenim notes molt agudes, notes molt greus. És un instrument que a l'hora de composar et serveix molt per endreçar idees, per fer coses noves. El piano i els teclats, dintre de La veu de la terra, és un dels instruments que agafarà molt protagonisme perquè les possibilitats d'expressió que té aquest instrument permet que les cançons puguin sonar molt dolces o que pugui en alguns moments tenir molta intensitat. Per exemple, si sentim el primer tema, que és molt dolç, la cançó que es titula Somni, fa això. En canvi, quan agafem una cançó com Record, que té un moment molt potent, un moment amb molta força, amb un moment dramàtic molt fort del foc, podem fer coses com aquesta. Bé, com a compositor és difícil triar una perquè les has anat treballant totes i totes agraden molt, però sí que és cert que hi ha algunes que encara, ara que les estem gravant i quan les escoltes a casa i quan comences a pensar en aquestes cançons, hi ha algunes que em toquen la fibra realment. Una d'elles, per exemple, és Record, perquè és una cançó amb molta força, que parla d'un moment molt dramàtic, que la veu de l'Àngels fa que encara sigui molt més expressiva i és una de les cançons que realment m'agraden molt. També m'agrada molt Força, perquè és una cançó amb molt de ritme i és un tema així funky que m'agrada molt. I no sé, potser també podria parlar de Victòria, que és un homenatge a un compositor que m'agrada molt, que es diu Ernie Halter, i és una cançó del seu estil. Un fet característic de l'instrument dintre la cantata, a la cançó Remor, el piano intenta imitar les gotes de pluja, utilitzant notes molt agudes i un ritme molt concret, llavors intenta imitar aquestes gotes de pluja. Ho fa així. Fa. I després fa. Imita aquestes gotetes.
trobo que és un recurs bonic pel piano.